Hola. Què tal? Com esteu? Desitjo que estigueu bé. Avui us proposem fer un mandala de fruites. Què us sembla? Aquests dies ja hem menjat molts dolços, que si mones, que si ens hem fet coques, que hem menjat galetes... Vaja, un munt d'endevinadures. Ara ens toca fer unes postres ben saludables i alhora les podem fer divertides. Som-hi? Per fer aquest mandala de fruites necessitarem un plat per poder posar el mandala, necessitarem les fruites, necessitarem una fusta i un ganivet i que tinguem aquí a prop un drap o paper de cuina, d'acord? Quines fruites tenim nosaltres aquesta vegada, Pol? Pupulla. Maduixes, síndria, meló, kiwi, Mama. poma, Papa. pera, Pato. plàtan, Pancha. taronja i Bim. raïm. És el que teníem avui al rebost. Doncs vinga, comencem a tallar la fruita. Duixes. Comencem-les a tallar, Pol. Vinga, jo també en tallo una, Vinga, tallem la cueta, ben tallada, i ara la tallarem per la meitat. Xut, xut, xut. I el anarem reservant aquí en un plat. Jo vaig tallant també mentrestant, una altra maduixa, i el vaig reservant per la meitat aquí en un plat. Maduixes tallades. Ara agafarem un plàtan, Pol. El pelem primer i ara farem uns tallets de plàtan, així petitons. Així, mira, Pol. Veus? Molt bé, Pol. Molt bé. Un altre. Molt bé, Pol. Vinga, molt bé. Mentrestant el Pol ens talla el plàtan, jo tallaré uns trossos de taronja. Abans us. Continuem tallant el raïm. El Pol ens tallarà el raïm per la meitat i jo mentrestant us faré amb aquesta síndria i amb aquest estri unes boletes de síndria. Continuem. Perfecte, ja en tenim una bona colla de fruites tallades. Anem pel meló. Vinga, Pol, talla trossets de meló. I jo mentrestant anaré de cara al kiwi. Vinga, anem per la poma i la pera. Ja ho tenim, això. Pol, què vols pelar, tu, la poma o la pera? Poma. La poma, doncs bé. Doncs vinga, Pol, comencem a fer el mandala? Vinga, agafarem aquest trosset de kiwi i serà la base del nostre mandala. Ara hi posarem una miqueta de pera. Vinga, Pol, agafem trossets de pera i posem-los aquí al voltant. Ajuda'm. Síndria, ara? Molt bé. La tortilla. Síndria. Vinga, un altre, Pol. Perfecte. Vinga, Aquí. aquí. Sí, molt bé. Ja va agafant forma, això, Més. Sembla que tinguem com una flor, oi? Apa. Una flor sembla, oi? Gemma. Sembla, oita. Molt. Posem la taronja, Pol. Meto. Més. Sí, anem posant les maduixes. Això, cadascú la seva creativitat, Es poden fer molts tipus de mandales. També podem fer mandales de fruites i fer animals, per exemple. Més, mama. Cap. Sí que hi cap? Sí. Vale. Ta-ta-ta-ta. Tachan! Ja el tenim aquí, el mandala, doncs. Que tingueu un bon profit quan us mengeu aquest mandala de fruites, I si encara voleu que sigui més bo, hi tireu un rajolinet de xocolata desfeta i serà boníssim. Vinga, ens veiem, guapos. Adeu!